L'acte d'Esquerra Salou, primer que tot, bona tarda Salou, bona tarda demòcrates, benvinguts alcaldes, regidors i diputats del Parlament de Catalunya, benvinguda la gent de Salou i la gent que ens acompanyeu. Primer que tot, a part de saludar-vos, voldria que entre tots us demanem que féssim un reconeixement als companys tècnics de la Generalitat que la setmana passada van estar detinguts. Us voldria demanar per tots ells un fort aplaudiment pel Josep Maria, per la Natàlia, la Mercè, el Josué, el Lluís, el David. Gent decenta i honesta que treballa per ser més justa i per construir un nou país. Aprofitant l'ocasió, us volia llegir un petit extracte d'una carta que ens ha fet arribar l'amic Lluís Salvador i el Josep Maria Jové. He triat aquests petits passatges de la carta. Ens diuen, tant Jové com Lluís Salvador, passi el que passi els propers dies, sapigueu que guanyarem. No us enrabieu, no us deixeu provocar. Ens volen enfadats i violents, ferms i compromesos amb la llibertat i amb els drets de tota la ciutadania. I guanyarem perquè tot el que fem no ho fem contra ningú, sinó que ho fem per dignitat, per justícia i per set de llibertat. Una abraçada a tots i a totes. Gràcies. Avui, a setembre del 2017, segle XXI, sembla mentida que estem immersos en un cop d'estat intervinguts i en un estat de setge, a les institucions catalanes i a la ciutadania. Per tant, aquí ja no estem parlant d'independència sí o independència no, sinó que estem parlant de la democràcia, del que és la llibertat d'expressió, de reunió o de la llibertat d'informació. Drets bàsics reconeguts en qualsevol marc legal internacional a la que l'Estat espanyol no en fa ni cas i no acostuma ni a obeir ni a complir. Però que creiem i estem segurs que nosaltres, els catalans i les catalanes, estem legitimats. A més, ara resulta que tots plegats, els que sortim al carrer cada any a manifestants, a demanar els nostres drets, les nostres llibertats, amb civisme, amb pau, amb somriures, per mostrar i guanyar els nostres legítims anhels, a defensar les nostres institucions i la nostra gent, ens qualifica de tumultuosos i sediciosos. I perdoneu-me aquesta llicència, però ja que estem aquí tants, en tants tumultuosos i sediciosos, no sé si ho veurem mai, m'agradaria a tots plegats fes una foto de tumultuosos i sediciosos, i no diem Lluís ni patata, però podem dir votarem, per exemple. Vinga! Moltes gràcies. En primer lloc, manifestar des d'aquí la nostra admiració i respecte al Parlament de Catalunya, a la Mesa, a la nostra presidenta del Parlament, la Carme Forcadell, diputats i diputades, que heu fet possible el que es van encomanar el mandat democràtic i ho heu fet, ho esteu fent i ho esteu complint. En segon lloc, també, volem mostrar la nostra admiració als més de 740 alcaldes i alcaldesses d'arreu de Catalunya que, acatant i respectant el mandat democràtic del Parlament, han cedit els locals municipals perquè puguem exercir el nostre dret a vot, perquè puguem exercir el nostre dret a la democràcia. Malauradament, no és el cas de Salou, on sentim els demòcrates d'aquí del poble pena, vergonya i impotència en ser testimonis de com un alcalde, ara, sota les sigles de CiU, no ens ho permet fer amb tota normalitat. Es vol negar el nostre dret a vot, però nosaltres votarem. A més, no en té prou a no cedir els espais per votar, sinó que està intentant, per totes les maneres possibles, evitar que dos dels espais que la Generalitat ha posat a disposició del poble per votar no es puguin obrir. Ell, que es diu constitucionalista, per això està fent tot el possible perquè no puguem votar. Nosaltres des d'aquí dalt li demanem al senyor Granados que obri els col·legis electorals, que a Salou també volem votar, i que sàpiga que a pesar seu, a Salou votarem. Perquè la democràcia no mossega, la democràcia és bona per la salut, no passa res, podem votar.
I recordant unes paraules que va dir la teva, el president Puigdemont, va dir que això que ens estan fent no ho oblidarem mai. Jo demano als soluencs que demanen que això que ens estan fent, aquí a Salou, d'aquí a poc i quan toqui, que no ho oblidin mai, que se'n recordin del que ens està passant. Hem de reconèixer que aquí a Salou, d'Esquerra Republicana de Catalunya, i defensar el model de país que volem, no és fàcil. Estem en minoria. Però una cosa sí que volem que sapigueu, que els dos regidors que som aquí a Salou, tant jo com el company Marçal Curto, des de l'oposició també defensem el municipi i treballem pel poble com els que més. I que, a més, ho fem amb molta decència, honestedat i transparència. En això potser sí que som majoria absoluta. I una cosa està molt clara, que de nosaltres ningú no en pot sospitar i d'altres ja s'ho trobaran. A Salou també ens trobem que alguns representants de l'unionisme, podem dir Ciutadans i PP, o d'altres que encara no en som, no saben on són, com el PSC, que potser això en Comín ja ens en parlarà una mica, que no es parlin a nosaltres a Salou de fractura social, perquè Salou sempre ha estat un poble, si se'n recordeu, els que portem molts anys aquí, dels anys 60 i 70, aquí va arribar gent de molta gent d'arreu d'Andalusia, de Castella, d'Aragó, i aquí s'han fet grans, i aquí he compartit col·legis i jocs i tal, amb gent de tot arreu, i no ens ha passat res. I a més a més, Salou, i això són dades d'avui, Salou estan vivint tranquil·lament, com a poble acollidor, multicultural i integrador, conviu en harmonia 101 nacionalitats diferents, només. Per tant, aquest és el model i missatge que també des d'Esquerra diem d'integració, d'acolliment i d'inclusió, que és el que també volem i ens agradaria per la nova República Catalana, i que cadascú parli com vulgui i amb l'idioma que vulgui. Aquí tots som benvinguts. Per acabar, no m'allargaré. Una cosa que cal agrair molt aquests dies, i això s'ha de reconèixer, que a vegades patíem, és el compromís i el pas endavant que ha fet la joventut del nostre país, als carrers, a les universitats, als instituts, defensant les institucions i la nostra gent. Una cosa ben clara, la república que volem, el país que volem fer, la farem amb ells i per ells. Però també cal que no oblidem i recordem i agraïm sempre a tota aquella gent que ens va ensenyar el camí amb la seva lluita per defensar els drets democràtics i la nostra democràcia. Visca Salou i visca Catalunya. Sí.